Aquests són els preparatius per representar la llegenda de Sant Antoni. Sant Antoni és un sant que es venera a tots els territoris de parla catalana i amb petites modificacions sempre s'explica la mateixa història. A Sant Andreu del Palomar n'han fet una revisió portada a la modernitat. Sant Antoni temptat pel diable. Molta feina. El muntatge d'avui és moltíssima feina, bastants dies i mesos de treball, però bueno, sempre intentem fer-ho amb la màxima il·lusió i esperem que surti bé. Us presento a la gent del Circ Tònic. Endavant, meu passat, vinga! Què tal, Toni? Com estàs? Hola, bona nit! I vinga, sí, vinga! Molt bé, molt bé! Aquest és el poble que m'agrada! Doncs mira, nosaltres quan vam fer el primer aniversari volíem fer alguna cosa nova, diferent, i ja vam tenir una primera idea de fer 3 tombs infernals, allò, 3 correfocs, 3 rodes de foc amb 3 places diferents del barri. Però clar, la veritat és que érem molt novells, no teníem experiència, no teníem recursos, i bueno, la cosa va quedar així, no? Però quan vam voler celebrar el 5è aniversari, aleshores sí que vam dir, home, ara ja tenim més experiència, per què no ens hi llancem? I vam pensar que seria una bona idea aprofitar que a Sant Andreu se celebra la festa dels 3 tombs de cavalls, no? Des de fa un fotimer d'anys, vam pensar que hi podíem afegir un element de foc. Aleshores, amb la llegenda de Sant Antoni, que havia anat a a meditar pel desert i que se li havia aparegut a Satanàs per temptar-lo, vam dir, doncs aquesta és la nostra. Agafem aquestes 3 rodes infernals que volíem fer i el que fem seran 3 tombs infernals en alguna zona del barri, en concret va ser la plaça Orfila, i representem les 3 temptacions, en aquest cas el mam, el sexe i el poder. Això és tot el que em pots oferir? Vinga, gent del circ, ràpid, aixequeu-vos. No permetem que ningú rigui de la nostra professionalitat. Ningú! Presenteu un nou número temptador. Mira tu ara. Ja veuràs. Avui hem muntat el que li diem els 3 tombs infernals, que és un acte que es fa per Sant Antoni i es fa abans del que a Sant Andreu són els 3 tombs, les 3 voltes per beneir els animals. I el que es tracta és una obra teatral amb música i pirotècnia de les 3 temptacions de Satanàs a Sant Antoni, el poder, el mam i el sexe. Llavors és una obra on Satanàs intenta portar Sant Antoni cap al mal i quan veu que no pot va cridar les seves fúries i els seus diables i bèsties perquè cremin el poble de Sant Andreu. Sí, ens vam basar, allò mirant una miqueta a les Sant Antonades de Morella, per exemple, o del Forcall, que el Sant Antoni juga a cartes amb el sant i els diables van repartint pel poble, no? I al final el cremen, perquè com que Satanàs no se n'acaba d'en sortir, doncs el cremen a la cabana. Nosaltres aquí també cremem una cabana mini, no? En aquest cas aquest any serà la paradeta de la pitonissa, no? I en teoria el sant hauria d'estar dins i el cremen, i al final no és així, evidentment, perquè acaba guanyant Sant Miquel i Sant Antoni i envien a Satanàs a l'infern, no? Sí, ens hem basat en cosetes, amb els diables de la festa de Sant Antoni de Mallorca, per exemple, de les Illes, que també acaben fent els foguerons, i nosaltres fem els nostres foguerons particulars, que és que fem unes botifarres a la brasa, i també perquè la gent es pugui passar el fred, perquè certament fa fred. El nou context on passa la llegenda de Sant Antoni el porta a ser el taquiller d'un circ, que és temptat pels pecats i que, a més, inclou sàtira d'actualitat local i nacional. A més, també hi ha grups convidats. Aquest any venen com a diables infantils els Diablons de Nou Barris, com a diables adults els Diables de les Corts i com a bèsties convidades venen el Drac de Gràcia, el Fènix del Poble Nou, la Víbria del Poble Nou i el Porc del Clot. Retrunyi la merda! Diables! Feu foc! Perquè després de 28 anys veure com una coseta que va començar com si res, perquè realment el primer any que ho vam fer anàvem amb una sabata i una espardenya. La veritat és que va ser bastant pobra la cosa, no?, per dir-ho així. Però a la gent del poble li va agradar i ens va animar a seguir l'any següent i mira, i així fins a 28 anys, clar, dius, home,
no t'ho esperaves arribar aquí, no? I per tant és un dia important i maco i compartir perquè ve gent d'altres anys, no? Que venen també a participar, a col·laborar, gent d'altres entitats del barri, de fora, que també col·laboren amb nosaltres. És un dia de germanor, la veritat, sí. Sí, aquest any és el 28è any que ho fem i es va iniciar, va ser una idea dels fundadors de la colla que van anar agafant una mica diversos actes diferents que es fan arreu de Catalunya i de les Balears i van acabar atraient el que coneixem actualment com els Tres Toms.